Bon dia, en la classe d'avui anem a tractar els climes, els diferents climes que tenim a Espanya. Entre ells tenim el oceànic, el mediterrani, el clima de muntanya el subtropical i el clima continental. Bé, anem a començar pel clima oceànic. En quant a les temperatures, són suaus durant tot l'any, de 10 a 20 graus. Les precipitacions són abundants degut als vents humits de l'Atlàntic. En quant a la flora, destaquem el roure i el castanyer. La fauna, tenim com a exemples la rabosa i el llop. I la situació geogràfica en què es troba aquest clima és pel nord-oest d'Espanya. Passem al clima continental. Fent referència a les temperatures, els hiverns són llargs i freds. Els estius són frescs al nord i més càlids cap al sud. Les precipitacions són escasses, cal dir que a l'estiu cauen pluges de forma torrencial. La flora, d'exemple, tenim la enzina i el pi, la fauna, el conill i el cérvol, i la situació geogràfica d'aquest clima podem dir que és el centre interior de la península Ibèrica. Doncs bé, ara tenim el clima de muntanya. Les temperatures, per supost, que són més baixes i els hiverns són freds i els estius són curts i calorosos. Les precipitacions són abundants i van augmentant en l'altitud. La flora és escassa degut a les precipitacions i les temperatures. La fauna, destaquem la cabra montesa. I la situació geogràfica, aquest clima es troba en zones més elevades d'Espanya. Passem al clima mediterrani, que és el nostre clima. Tenim, de temperatures són elevades en estiu i suaus en hivern, les precipitacions escasses i irregulars, la flora tenim arbres de fulla perenne, en quant a la fauna el mig ibèric i la situació geogràfica seria la costa mediterrània. I per últim tenim el clima subtropical. Quant a les temperatures són suaus i estables durant tot l'any, és a dir, les temperatures no varien durant els mesos, les precipitacions són escasses, en la flora tenim el pi i el plataner, la fauna trobem el fardatxo i la situació geogràfica són les illes Canàries. A continuació, i després d'haver entès els diferents climes d'Espanya, passarem a realitzar les següents activitats.